Bé, ara explicarem com estem en aquest procés de simplificar i d'implementar la manera en què podeu introduir les dades geoposicionades. És un procés en el que encara estem en marxa i que anirem perfeccionant ara properament. Primer de tot, cliquem aquí a la figura de participa i surt ràpidament aquesta imatge, que és pràcticament igual que el visor. Ens apropem a la zona que ens interessa. Recordeu que si cliquem aquí on hi ha el mas, podem ficar la foto satèl·lit. En aquest punt, en aquest cas és aquí, és aquest viaducte, però on es pot passar del massís Garraf-Ordal a la llera del riu Anoia, i d'aquí és fàcil accedir a altres punts, per exemple la serralada prelitoral. En canvi no tenim clar que puguin accedir a Collserola. Fiquem nou element. Com hem trobat un viaducte i una petjada de senglar, anem primer als passos de fauna. Aquí tenim aquest punt d'aquí, es podria activar si estiguéssim treballant des de, per exemple, un iPad treballant en el camp, o un smartphone d'aquests que tenen pantalles de més de 7 polzades o de 7 polzades, o un ordinador portàtil amb GPS, senzillament clicant aquí s'introduirien les dades de manera automàtica. Si no, es poden introduir de manera manual, però sobretot aconsellem utilitzar això, senzillament ara. Tu cliques aquí, recordeu que amb això podem moure la imatge, fer zooms amb la roda del ratolí o clicant aquí al més i al menys, i senzillament aquí cliquem en el punt exacte, que és aquí. Quin tipus de via és? En aquest cas és una autopista, nom de la via AP7, el PK no fa falta, forma de pas, aquest és obligatori, és un pont, un viaducte és un pont, diguem-ne, molt llarg, amplada. Per tant, és un pont de més de 100 metres, fiquem 100, alçada afortunadament són alts, és més de 5 metres, comentaris, viaducte, AP7, i pas de la C243B, que és de autor. Josep Lascurain. Seleccionem l'arxiu. Us aconsello molt que sigueu més ordenats que jo. Aquesta imatge ja la tenim aquí fixada. Contactar, fiquem el correu electrònic. I hem insertat el pas. Ara hem d'insertar la foto de la petjada del senglar. Fiquem rastres, novament fiquem la posició exactament aquí, a sota evidentment del vial, tipus de rastre és una petjada, espècie senglar, el nom en llatí si voleu el fiqueu, si no, no és obligatori. L'edat és un tema que no és obligatori, comentaris és... Fiquem el nom de l'autor, seleccionem l'arxiu, fiquem el contacte,
cliquem en insertar i ja tenim aquest duet magnífic que és. Aquí tenim el pas i el rastre, tal com diu això. I ja està.